Agricultor. En AgroSaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados: plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas, tenemos todo tipo de herramientas para el campo, también tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva, AgroSafor, Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, molt bona vesprada. Saludem des de l'hotel Anespa RH Bairen de la platja de Gandia. Des de Magazine és divendres i ja s'ha posat en marxa Fira Mercat Gandia. I ja us mostrarem aquesta festa, podríem dir, de presentació de les sis fires que formaran part d'esta primera edició del 2023 en Fira Mercat Gandia. Com arrenca aquest cap de setmana l'espai? de Fira Mercat Gandia, la plaça Prado està dedicat a l'aulet moda. Aprofiten els descomptes, rebaixes per a comprar aquesta prenda que estàvem buscant perquè els comercials també volen liquidar l'estoc per al canvi de temporada. Si és que nosaltres hem estat allí en el moment de la inauguració per a parlar amb responsables polítics i també, sobretot, amb algun expositor que està allí formant part d'aquest aulet moda en Fira Mercat Gandia. Efectivament, es posa en marxa Fira Mercat Gandia, este fantàstic espai de la plaça Prado, ja ho hem vist, Aulet Moda, és la primera proposta i és que estem en temporada de fer aquest eh, canvi de fons d'armari i podem aprofitar així perquè hi ha moltes ofertes, moltes comptes. Anem a fer un recorregut ràpid perquè, si pot ser, no ens deixarem a ningú. Primera parada en Fira Mercat Gandia, Aulet Moda, Julieta by Julia Vázquez. Marichu, ¿qué tal? Muy buenas buenos tardes. Buenos días, Muy buenas. Buenos días, porque estamos en el momento de la inauguración. Esto ya está a punto de llenarse de gente que hable en moda. Y ya es todo un clásico y no podías faltar. No, la verdad es que no. Y ahora hemos venido con una tienda Julia, by Julia Vázquez. Uh -huh. Y es una tienda que tenemos eh, de ropa de mujer, ropa de, de muchísima calidad, como podéis ver. O sea, es ropa que sirve para un fondo de armario. Ropa, que se llama el slow, el slow fashion, que es para tener piezas de muchísima calidad que sirven para muchísimo tiempo y ahora es una oportunidad perfecta para venir a... Comprar a Julieta porque... Los descuentos, todo al 70%. Todo el 70% o sea, lo, la verdad es que es una oportunidad buenísima porque son piezas de mucha calidad uh -huh. y que ahora están a un precio, vamos, de, de, de risa. De risa, efectivamente. Bueno, vemos eh, pantalones, hemos visto vestidos, hemos visto jerseys, eh, algunos complementos vale, también. Bolso, bolsos, sí, pero vamos, son piezas de mucha calidad uh -huh. a muy buen precio, la uh -huh. verdad. Pues que pase la gente ese fin de semana. Eso esperamos. Y a vaciar. Todo. Sí, sí, porque además queremos hacer hueco porque ya entra la nueva temporada. Perfecto, hay que seguir. Bueno, gracias, que vaya bien el fin. Muchas gracias, gracias. hasta luego. Bueno, ya han visto eh, oportunidades totales, tantas es el que sufrís Julieta va y Julia Vázquez. Parem així. Així tenim a Cordonets, eh, que crec que no és la primera vegada eh, que estàs en Fira Mercat. Eh, Katrina Catrina, què tal? Molt bé, bon dia, bé, què tal? Ganes que arribar a Fira Mercat Gandia eh, per a que Cordonets puga mostrar. Fem un ràpid repàs de tot el que teniu eh, per als més menús de casa. Doncs pues es comencem en xiqueta, han portat tot ben classificat per talles, d'estiu i d'hivern, perquè com encara queda el que és febrer i març, que encara ens pot fer un poc de fred, però crec que el més interessant per la gent, que ara a la temporada que anem a ser, l'estiu que és molt llarg, claro. és el d'estiu super, bé de preu, des de 4,95 hasta de 95. Teniu les talletes així de xiqueta, de xiquet, així han posat que inclús n'hi ha cosetes que si vos quadra podeu vestir el xiquet i a la xiqueta en conjunt. Ben conjuntets. I ara és que no mos ha donat temps, també anem a traure el bany, que molt de bany va conjuntar també en el, vestidet, en el vestidet, o com ah. en xic, que ho tens ací ah, sí, no. que és camiseta i banyauret, tot coordinat. Ostres, alguna, alguna sí, alguna vaig a lo mira, per exemple. Esta és es la camiseta que va coordinada en el bañador i això es quedaria de 40 euros que valian 15,99. I si tingueren a la germaneta pues tindrien el mateix vestidet a conjunt i ara el que vaig a traure és els culetins i els biquinis bueno. perquè puguen anar coordinats. Bueno, perfecte, Tens una miqueta de tot, la gent que aprofite per la tot, qualitat, no? per els dissenys i per els preus sobretot. El que, sobre que volem és que s'ho enduguen tot, perquè de <laughs> preu no van a discutir, és bueno, que quadren les talles. Aprofitar el cap de setmana. Molt gràcies. bé, moltes gràcies. Laborat. Ja hem vist, així n'hi ha ja, per a totes les edats, és més o menys de casa no es queden aquestes es, es, ofertes. Bueno, eh, anem a seguir, però abans, eh, tenim així ja a nosaltres perquè està a punt d'arrencar oficialment la inauguració d'esta primera Fira Mercat del 2021 Vicenta Ferrer, regidora de Comerç, què tal? Molt bé, molt bon dia. Hi havia molta gana, no?, de retrobar-nos en este espai fantàstic. La veritat és que sí, no?, ja és, és la primera edició, no?, d'aquest any, és la, ah. prim, la primera fira. Damunt jo crec que l'Aule Moda és una de les fires més esperades, no?, mm -hmm. que... Més esperades per tota la família. Bueno, hem vist que ja estaves eh, pegant una miraeta per aprofitar també, no? I a més que a mi tot el moment Bueno, l'aulet, quan? De l'aulet? Jo crec que la gent esperem, no?, per a, per a renovar l'armari sí. i per a comprar cosetes, aixes cosetes sempre que ens apetixin i que estan molt bé de preu. Sí. I... Eh, cada setmana a tope, comem a la gent que vinga, no?, per, a, per a arrancar amb força este primera edició de Fira Mercat Gandia del 2023. Efectivament. Bueno, així vos esperem, no?, a, per a comprar molt amb més diners. Sí, és no? perfecte. Molt bé, a comprar molt amb més diners. És que en ese demà, Vicent. Més diners. Perfecte, Vicenta, moltíssimes gràcies. Molt bé, a vosaltres. Bueno, anem a seguir nosaltres a fer la volteta. Gràcies. Val, val, adéu. Bueno, ja hem vist comprar molt, com ha dit la regidora, amb més diners. Anem a fer sí, a Jo Closet. És altra de les parades d'esta fira Mercat. I estàs sí amb nosaltres, Rosa, Rosa, molt, bona, molt bon dia. Bon dia, com bueno, va? Eh, tens així, eh, vine una miqueta per així, per a ràpidament mostrar-nos el Jo Closet, 50% de descompte. Cometeu una miqueta, què podem trobar? Bueno, pues tenim diverses marques, marquetes ah. que estan innovant en el mercat, com Nice Think, Eleonora Madell, eh, SOS... Vàries marquetes que, que van funcionant avui dia. Ah, I tenen entonces, tenen bona, bona eixida. Sí, sí, tenen bona eixida i són Pues sí, veiem sí. que, hi ha dissenys completament diferents, des de sí. Eh, caçadores de pell o vestidors sí. com este més, més fresquets, sí. després jerseis i eh, més... Ah. Sí, i bueno, també tenim a Charo Navarro, que és una dissenyadora valenciana. També tenim, tenim... alguna peça de, per així, de sí. Navarro? Sí, algunes cosetes hi ha, per exemple, és, ella fa uns vestits així clàssics, però en un patró molt bo que senta bé a quasi tot el món. Entonces, és una dissenyadora que ja fa molts anys que està en el mercat, però tots els anys va tragué cosetes una ah, ja vez. que passa, Así ah, en Yo closet. En Yo closet, sí. Bueno, pues, sí. Eh, ¿alguna coseta más? Bueno, bueno. Que vinguen así que vinguen, no? sí, ¿no? Que vinguen así que vinguen. Ahora sí lo que tenim és el stock. Sí, Entonces, en sí. la tenda, que estem en la placeta de Escolomets, ah. tenim moltes més peces de, de, Perfecte. que, que estan Perfecte. molt pues, bé. Eh, primer contacte, así ah, en Fira Mercat, durant tot el cap de setmana. Gràcies. Sí. Gràcies a vosaltres. I han vist, descomptes, és que els preus atrauen, no? I és del que es tracta per acabar amb el stock. Bueno, Anem así, porque tenemos... a Meraki, que és altra de les parades, a tots expositors que participen. Així, ah, sí, Judit, què tal? Hola, què tal? Molt bon dia. Bon, bon dia. Bueno, comenta'ns, eh, què ofereixes així amb aquest expositor de, de Meraki? Anem un poc fent el repàs rapidet, eh, perquè hi ha varietat, no? Sí. Eh, ves a mostrar una mica... La veritat que eh, hem portat les dues col·leccions, tant d'home com de dona, uh -huh. eh, en aulet d'estiu i d'hivern, primeres firmes en fabricació nacional portuguesa, francesa i e italiana, o sigui, sea, qualitats de primera mà. I després en joieria i complements hem portat eh, confeccions de cuir i acer inoxidable i e hipoalergènic, ah. amb preus des de 9,99 hasta 39,99. Bueno, o sea, veiem hi la joieria, tens així els sí. complements, els, els bolsos. Eh, bueno, alguna peça, per exemple, per veure la varietat, tenim des de... Exemple, sí. tenim este vestidè que és una firma espanyola, Quinolaude, eh, fabricació nacional i disseny nacional y todos los firmes que tenemos de fabricación nacional eh, tienen el cj de, cal de calidad, como puede ser este, por ejemplo, a ver en el ting, ahora, pero así mira, ah. este, vale, que monte un estilo muy la gata ruiz de la prada, sí. mm. mira, eh, tenemos así el diseño, o sea, de la de moda España, vamos Perfecte. que o sea, de primera más, sí, ah, así así es. Es. Bueno, pues eh, que vayan a volver al cap de semana a cuidar el stock para renovar temporada. Així n'és, moltes gràcies. I bueno, en tenda també la tenim oberta amb nova col·lecció ja, per si volen passar-se que estem en els dos puestos. Molt bé, gràcies. Adéu, adéu. Bueno, ja han vist este primer contacte, després ja, si els agrada, pues poden ampliar eh, en les diferents botigues. Així tenim Julio Climent. Eh, Laura, Laura, sí. Laura què tal? Hola, Comis? bon dia, molt bé. Bueno, no podeu, no, Julio Climent, no podia faltar així a esta primera cita de Fira Mercat del 2023, per a oferir-nos... Vaig a posar-me ací sí. i així anam mostre... No, no, vine tu ací també per a que el nostre company mentre veiem un ràpid repàs sí. eh, del que podem trobar a preus fantàstics. Sí, en guany la veritat que hem decidit apostar per l'hivern i posar els preus més assequibles encara per, apostant per bàsics, vestidets per a tots els dies, un poc més arreglaets, faldes... Com estos eh, que veiem en esta part d'ací, sí, per exemple. No sí, és, estos són un poc més de festa, varia. sí, més bàsics també, per exemple, no sé, aigua xina... Uh -huh i també així tenim per a sudaderes, coi alt, de, en diferents estils, hem intentat agafar diferents prendes de diferents estils per a un poquet tot el món, i allà tenim la part d'abric. Anem, anem cap ací perquè hi ha que aprofitar aquests preus per a agafar un bon abric per a la... encara, gastar-lo perquè encara podem. En, encara fa fred, així que ens ha vingut molt bé aquestes dates per a la fira per a poder acabar un poc de liquidar emprendes que la veritat eh, hem posat a preus molt, molt bons. Més que atractius. Sí. Bueno, I també veiem eh, varietat absoluta en quant a les línies i els dissenys. Correcte. Doncs pues, eh, aprofitar bona cosa, esta, esta, cap de setmana en Fira Mercat Gandia, que vaja bé. Esta, te, moltes gràcies. També estem en tenda, si es volen ah, passar. que tenim. Este és un primer contacte. Eh, bueno, això és el que tenim. Vam vaig a la tenda, que allí hi ha més, més sortit. Correcte. Bueno, és. gràcies, que vaja bé. tu, moltes gràcies, bon gràcies. dia. Bon dia ja hem vist, eh, Julio Climent també està sí, en Fira Mercat Gandia. Ja anem ràpidament perquè hi ha molta, molta gent. Eh, fem esta parada en la Parisien. Anabel, crec que està sí, amb nosaltres, me'n vas per ací. Sí. Bueno, Anabel, comenta'ns, eh, bon dia, que eh, un repàs rapidet, eh, comencem per ací, per exemple, Mira, moda, què es mostres? Moda eh, super, eh, colorida. Va, ves sacant-nos alguna pieza, no, així, ejemplo, ràpida. Estampados, ¿vale? coloridos, uh -huh. muy animaditos, de bon rollo. És sí. ¿vale? Es ropa per al dia a dia. ¿Vale? Tanto eh, camisas, bueno, ya veis los estampados así muy muy originales, uh -huh. ¿vale? Con estampaciones. Uh -huh. Y luego también llevo la parte de complementos. Aquí tenemos complementos, eh, algunas joyas, bolsos. Catería, bolsos calcetines, ¿Vale? Y, y ya estáis. A este lado de aquí, porque aquí también tenemos... Eh, otras prendas una colección de, de vestidos también con mucho mucho color esos es bueno son todo marcas españolas Ajá. vale todo importante exacto <laughs> vale y con mucha calidad Y ¿Vale? apostamos por la calidad y y eso los diseños originales pues a ver que vaya muy bien y gracias. que te quedes con el espacio vacío perfecto genial <laughs> muy bien gracias gracias buenos días bueno eh, seguirnos al tres eh, anem a abore eh, perke así Spice, poder tomar el que el que eh, ya te desde prendas, vestidos, eh, jerseys, eh, cazadores, abrics, eh, joyes, complements, eh, bolsos. Eh, claro, eh, Mumbai Clothing no podía faltar a esta primera cita del 2023. Esta última vez, detalles, pero qué sacó hasta ya el momento de la inauguración? ¿Qué tal, Begoña? Muy bien, bueno, muy, muy bien, eh, bien. Estáis ya ultimando los detalles, esto, pero ya vemos que el expositor, eh, hasta un probador tenéis para ponerlo fácil al cliente, a la sí. clienta. Eh, rápidamente a ver dónde nos colocamos para que en casa nos vean bien. Coméntanos, que, bueno, empezamos por aquí, vestidos de largo, sí, nunca mejor dicho. una parte de fiesta para, ah. para invitada y, bueno, eh, mayoritariamente pues, nuestra apuesta es el casual, como ya sí, sabéis, sí. que tenemos una, un montón de, de prendas. Como siempre, nosotros organizamos el overhead por precios, ah. todo 5, 10, 15 y 20 euros, ah. ¿vale? No hay ninguna prenda fuera de esos precios. Sí, y además... Precios. Vamos por aquí directamente, por aquí, acompáñame, eh, saca alguna prenda de las que quieras, de todo lo que tienes aquí y lo Viene eh, para que nos vean en casa. Bueno, yo es que soy muy de vestido y soy muy atrevida. Este vestido, por ejemplo, eh, se queda en 10 euros. Eh, bueno, es perfecto para, sí. para todos los eventos que empiezan a haber ahora en primavera. Ajá. Ideal, muy fácil de combinar además por colores. Y bueno, eh, además, puesto, es una pasada. Una pasada. Sí. Eh, y que tenga dudas, que venga que lo componga. Exacto, y además ya sabéis que se pueden probar. <laughs> sí. Así que Aquí más también fácil. También tenemos de... algunos vestidos también, sí. Eh, sí. súper cómodos, tienen la pinta, ¿no? Bueno, tenemos de todo. Tenemos una parte casual, como te digo, hay algo de evento también, por ejemplo, este mono, brutal, mm -hmm. para evento también, por 15 euros espectacular. Además estos colores fresas favorecen sí. muchísimo. Bueno pues que aprovechen y que vengan todo el fin de semana. Exacto hasta el para domingo. El fondo de Importante el domingo que también se abre por la mañana y otras Ajá. ediciones que, que no se ha hecho y sí. este, esta edición abrimos también el domingo. Sí. El domingo solo por la mañana hasta las dos. Pero bueno también es una opción para todo claro, el que, claro que trabaja sí. el fin de semana. Hey, sí de casa, haces un cafecito en el cual se va al Bar de así del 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 Prado o de Gandía y de así a pasar el matí y a aprovechar estos sí, pues. estos ofertes. Bueno que vaya muy bien. i que se te quede todo este espacio vacío. Muchas gracias, Dani, como siempre. Hola, a vos, gracias. Ja hem vist, eh, Mumbai Clothing també està. Anem a eixir perquè, bueno, la veritat és que els espais estan molt ben aprofitats en esta fira Mercat Gandia. Seguim nosaltres per així perquè anem ja a enfilar la recta eh, final per acabar este recorregut circular per Fira Mercat Gandia. Bueno, veiem així, està descaro també, que té molta, molta oferta amb caçadores, eh, també vestits, diferents color, hi ha color, així en Fira Mercat Gandia. Eh, I l'última parada la tenim així en Milán Confecciones Camiseria, que estan, estan ahí ja rematant, rematant, perquè els responsables polítics ja estan preparats per a fer la inauguració oficial primer, Tai de cinta de Fira Mercat Gandía en este 2023. Así es que, Anema Boré, Kenso feliz eh, Milán, Santi, ¿qué tal? Buen día. Buen día, Dani, ¿qué tal? Pues, acabé tú. este recorregut, rapidez, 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 que van a seguir espacios pasos espolíticos, que van a hacer la inauguración. Bueno, hacemos eh, un rápido repaso. Bueno, arranqué si vamos, pero así vine mostrando alguna pesa para que la gente Vega Cala ¿no? este, este a profitar, ¿no? Esta oportunidad. Pues, Imagina't, un abrigo, un abrigo de panyete eh, clàssic, eh, que és una passa, eh, el, els preus estarien eh, ara mateix eh, sobre uns 300-400 euros, uh -huh. sobre 150 euros. Fantàstic l'oferta. Hi ha varietat, 50 disseny, ràpidament, així veiem. Gabardina clàssica. Super original. original, un poquet més moderneta, sí. encreuat, de, també, oh. també de cine... M'encanta. Està igual, igual que eh, també sí, un altre abrigo un poquet més vintage, sí. eh, en un espiguet eh, molt bonic, en blau marino, també en uns preus de categoria. Sí. Elegància pura i dura a preus fantàstics. Passem a també hi ha jaquetes de, de punt. Correcte, sí, toquem eh, les, les prendes de punt, tant sí. en cardigan com en, eh, com en jerseis o pullovers eh, coi de pico, coi redondo, uh -huh. també els tenim en una línia de 20, de 20 a 25 euros, uh -huh. eh, també preus rematats, I, imagina't alguns en, en, en d'aquesta categoria que va ara sí, sí pel sí. preu que està fent molt encara, tenim de, de cine en uns preus perquè pues, que te pots imaginar uh -huh. este per exemple estaven 70 euros pues, a, a 25 euros de 70 a 25 euros encara dubten en passar o no passar en estos preus ha d'aprofitar. Fem ja el, el ràpid repàs, okay. bueno, te veiem així okay. més prendes de, de punt. Les prendes de punt ja és es Gersei que i Pujoves, ah. Coi de Pico, Coi Redó... Bueno, un, així la distribució, de el treball, me que hi ha que marcar bé les, les, les talles... Eh, okay. Eh, okay. Eh, clar, eh, perquè per el per client ho que... tinga... Clar, al ser talles soltes, el eh, ah. eh, que n'hi ha és el que et juga. Entonces, sí, per ell, eh. sí, sí. un bueno, poc de camiseria, sí, gorres, no gorres... La camisa que, car, que no falte. Per, per suport, també una altra secció de caçadores ah. i parquetes que els tenim a, a, 30 euros, uh -huh. que ells estan, estan, molt bé, també prendes de, de categoria que, que no tenen res a dir. Ah, sí. L únic L'únic són les talles això. I aquesta selecció també de, de parques i, i uh -huh. més modernes, més... Eh, Eh, més, del dia, en aquestes estem fent un 40% de descuento. Per uh -huh. de exemple, eh, esta ben xula, reversible, sí. es pot llevar en casa, de, pues de 139, de 139 pues es queda sobre 85 euros 90. Estem sobre un, 8, un 50%, eh, val, la, val la pena aprofitar, i sobretot la varietat és... Pues allò, no tardar perquè les poques talles que hi ha soltes que pues, agafar la nostra directament antes de que vingui -ne. un altre darrere. I si ens si faltarà alguna sempre tenim tenda que les podemos enviar y para ver vinguta fila Mercat siempre exportaremos un poquito mejor, les haremos una atención especial. Bueno, pues eh, es cosa lo fácil para cuidar stocks y renovar temporada. Así bueno, es. pues que vayan por el cap de semana y que contiguen que me lo quiten todo de las manos. Ay, no es. Muchas gracias, Dani. Gracias. gracias, gracias a vosotros. Así bueno, ya han visto, eh, son noms de primera fila en Cuatamoda, en Gandía, y están así, estén en fila Mercat Gandía durante todo el cap de semana. Y en sadiz Begoña, de Mumbai Clothing que recordeu que diumenge de matí també està obert divendres tot el dia, dissabte tot el dia i diumenge on hem de vindre així a Fira Mercat Gandia, primera cita del 2023 amb Aulet Moda. Agricultor. En AgroSaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de rocinante. Tu escudo contra los ácaros. Que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de gesta. La mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas, tenemos todo tipo de herramientas para el campo, también tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva, agrosafor, calle palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087, agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.